Sí, som tots? No, no hi som tots. No hi som tots, no hi som tots i tenim dues cadires amb dos llaços grocs, que ja sabeu què signifiquen, que hem volgut també fer presents per vosaltres. I ara que ja hem fet present una altra vegada que no hi som tots, bona nit a tots els que sí que heu pogut ser aquí i heu volgut ser aquí aquesta nit. Bona nit a la consellera de Cultura de les Illes Balears, Fanny Tur. Bona nit a la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, la nostra directora legítima, i que reconeixem, passi el que passi. Molt bona nit també als representants de les associacions amb les quals treballem molt sovint, als organismes, a tothom que ha vingut en representació d'algú i, evidentment, molt bona nit i moltíssimes gràcies per ser-hi també avui a tots els socis, que la festa era per vosaltres. El 27 d'octubre de 1977, fa 40 anys i un dia, aquí hi ha un senyor que després ens ho explicarà una mica més bé, perquè hi era, va començar unes cerveses, em vull imaginar, uns vins, un sopar, un algo, que és on va néixer l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Ens fa molta il·lusió que comencés el 27 d'octubre de 1977 perquè ahir, que feia exactament 40 anys, es va declarar la República. Per tant, tenim una coincidència que anirem recordant cada any i que potser farà que molta gent que no ho sabia, que era aquest dia, doncs ara ja ho sabrà. Per tant, gràcies al govern per assenyalar el dia. La situació excepcional que estem vivint fa que el que havia de ser una festa, volíem, i farem una festa, no patiu, després farem festa, però el que havia de ser bàsicament una trobada amb els amics que ens acompanyeu en aquest camí, amb els amics que feu l'associació, doncs s'hagi convertit també en un acte de reivindicació. De fet, ja hem recordat dos presos polítics, hem recordat que hi ha persones que estan, segons una de les legalitats, destituïdes, hem recordat moltes coses. Per tant, això ha pres un caire d'acte reivindicatiu que no era el que nosaltres teníem pensat, però si l'associació es caracteritza per alguna cosa és per la flexibilitat a l'hora de respondre a les demandes socials i per tant, no podia ser d'una altra manera. El lloc, ara som aquí en aquest auditori del MACBA i d'aquí una estoneta anirem a fer una copa aquí al costat, al bar del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Teníem altres opcions de llocs i el que ens va fer decidir a última hora perquè fos aquest, que per nosaltres serà emblemàtic ja per sempre més, és que cada cop que fem una crida els socis responen. I responen fins i tot no només amb les paraules, que és el que els demanem normalment, sinó també amb el seu cos, amb la seva presència i amb la seva força i el seu treball. L'1 d'octubre es van fer unes votacions al referèndum i sabíem que perillaven algunes escoles electorals que no podien ser protegides per la gent que s'havia organitzat arreu del país gràcies a les AMPAs, perquè no eren escoles, eren altres tipus de centres, eren biblioteques, que són casa nostra, i em semblava que aquesta casa nostra no havia de ser violada de cap manera. I el que vam decidir va ser, per suggerència de la Laura Borràs, i de seguida vam respondre i ens vam posar i ho vam organitzar, va ser defensar simbòlicament el Centre de Cultura Contemporània, que va ser col·legi electoral l'1 d'octubre, i vam organitzar una lectura de poesia ininterrompuda, que va ser una mica interrompuda, també ho hem de dir, en la qual vam tenir més de 50 escriptors que s'hi van acostar el dia abans, el 30 de setembre, al vespre. Ens vam quedar a dormir allà i durant tot l'1 d'octubre un grup liderat per una part de la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i les nostres parelles, també ho he de dir, que van venir a ajudar-nos, i la Laia aplaudeix perquè va ser molt intens i crec que va ser gairebé com fer la mili, no? Suposo que els nostres nets ens escoltaran aquelles històries de l'1 d'octubre. Aquest grup vam organitzar el col·legi electoral perquè s'hi pogués votar, vam organitzar la gent, les cues, quan esperàvem que vingués la policia nacional o la Guàrdia Civil a treure'ns de mala manera, ens vam organitzar també per veure quina mena de resistència pacífica podíem fer i vam protegir el col·legi fins que es van recomptar els vots i es va tancar.
trencar. Aquest és un dels exemples de que quan fem una crida els nostres socis responen. Un altre exemple, i per això, per aquest 1 d'octubre que vam viure tan intensament molts membres de la Junta i també molta gent de la societat civil que ens va acompanyar i que ens va ajudar a protegir el col·legi electoral, vam decidir que era un bon lloc per convertir la festa també en un acte de reivindicació, anar a fer les copes després al bar del Centre de Cultura Contemporània, que molt absurdament hi havia un casament aquella nit i llavors nosaltres estàvem allà tancats llegint poemes a les tantes de la nit i sentíem la música de la petxanga, la nostra serà molt més bona avui, que ens venia de l'altra banda del pati. Altres coses que hem fet aquests dies, que hem hagut de fer durant aquestes darreres setmanes, va ser que quan es van intervenir els comptes de la Institució de les Lletres Catalanes ens va semblar increïble. Es pot entendre que un govern faci el que li sembli, si creu que té una rebel·lió, i una rebel·lió separatista, etc., doncs que empri les mesures que li sembli, que siguin com més democràtiques, millor si pot ser. Però el que no té cap sentit és que comencin a intervenir partides que tenen a veure amb la promoció de la llengua i la literatura catalanes, que evidentment ens afecta directament no només com a escriptors i com a lectors, sinó simplement com a ciutadans. No enteníem això com no fos d'altra manera que un intent de silenciar la veu dels escriptors, i evidentment com a associació d'escriptors això no ho podíem permetre de cap manera, i vam fer una proposta molt espontània, vam fer una crida per al mateix divendres en què vam saber això, a encartellar les parets de tots els països catalans amb unes frases, que són aquestes frases famoses de les postals de la Institució de les Lletres Catalanes. Ens semblava que era bonic utilitzar les nostres paraules d'una banda com a escriptors i d'altra banda aquestes postals que ja són emblemàtiques de la institució per encartellar les ciutats. Ens van arribar fotografies de les Illes Balears, del País Valencià i del Principat, evidentment, i vam estar encartellant un bon grup, que això sempre fa pinya. Va ser molt bonic també com els escriptors més grans que havien viscut la resistència i la dictadura ens deien: així no es fa, no sabeu encartellar, i ens ensenyaven com s'encartellava. Per tant, va ser també bonic en aquest sentit, aquesta comunicació intergeneracional dels que no hem hagut de lluitar per la democràcia perquè ens pensàvem que ens l'havíem trobada feta i ara estem com estem. I finalment van intervenir també les biblioteques, i evidentment això sí que tampoc no ho podíem tolerar. Sabeu que som una associació professional, que un dels nostres objectius més clars és lluitar pels drets dels escriptors i pels drets dels escriptors a fer una feina no només ben feta, sinó també en la mesura que sigui possible ben remunerada, i per tant som molt pesats dient: nosaltres vivim de les nostres idees, no anem a llocs a compartir les nostres idees si això no es valora també de manera econòmica. En aquest cas, veient que havien intervingut els comptes de les biblioteques i que molts dels actes que estaven previstos d'ara fins a final d'any i 2018 era una incògnita, no es podrien fer pagant els participants, vam fer una crida als nostres socis i vam dir: escolteu, potser teniu una biblioteca al costat de casa on no us és un esforç extra de temps, diners, amb transport, etc., i podríeu anar a fer-hi un acte de promoció de la lectura i de la literatura i de compartir, excepcionalment de manera gratuïta, mentre la cosa no torni a la normalitat. De la mateixa manera que quan vam dir d'encartellar, de seguida vam tenir desenes de socis que s'hi oferien, en aquest cas van ser centenars de socis que es van oferir a contribuir en aquests actes a les biblioteques, i tenim una base de dades que gestionem conjuntament amb les biblioteques perquè aquests actes es puguin fer. Això són mostres de resposta col·lectiva. Però avui, mig en broma i mig seriosament, l'Albert Carrasco, no m'equivoco de nom, oi? L'Albert Carrasco. El fiscal és aquest. L'artístic, perdona. D'acord. Ens ha portat, clar, he dit Albert Carrasco perquè és el nom que el tenim com a soci, no? Jo també consto com a soci amb un nom que no és el meu, però que ponent tu DNI, bueno, doncs ja ho veurem. Ens ha portat aquest quadre i ha dit: us porto aquest quadre que hi diu Llibertat 40, esperem Llibertat 400, Llibertat 4.000, Llibertat infinita, que sempre us el podeu vendre si cal, no? Esperem que no calgui. De moment el penjarem amb molt d'honor al despatx, al costat doncs, de la nostra litografia de Miró i de molts altres quadres molt valuosos, no només pel seu valor artístic, sinó també per l'amor amb què se'ns han ofert. Per tant, moltes gràcies. Um,
Com he dit, som al costat de les institucions que ens han fet costat. Després la Gemma en parlarà una mica més en profunditat, però nosaltres som una associació d'àmbit de països catalans i precisament doncs, pel signe polític, segurament, que hem tingut a les diferents conselleries, no sempre hem pogut comptar doncs, això, no? Que avui hi hagi la consellera de Cultura de les Illes Balears aquí present, és un luxe amb el qual no hem pogut comptar durant la major part de la vida de l'ELC, per tant, s'ha de reconèixer doncs que ens sentim molt més ben tractats ara que en altres moments. Però en els moments en què era més difícil pel signe polític del govern de les Illes Balears i del País Valencià, en què clarament pensaven exactament igual que el govern espanyol, que ofegar la veu dels escriptors, ofegar la promoció de la nostra literatura i de la nostra llengua era una manera d'ofegar el nostre sentir de poble, vam comptar amb el suport sempre tant de la Generalitat Catalana com de la Institució de les Lletres Catalanes per promoure activitats fora també del Principat. Es va entendre sempre, durant aquests 40 anys, al principi no ho sé, que ens ho expliqui el Guillem Jordi, però com a mínim l'etapa darrera que jo he viscut, i així m'ho ha comunicat també la Gemma i el Pau, respecte a les Illes i al País Valencià, hi ha hagut aquest sentiment que nosaltres som països catalans i que, per tant, defensar la nostra llengua i la nostra literatura s'ha de fer a tot arreu, i la Generalitat Catalana i la institució han donat un suport material. No? Hi ha una frase en anglès que diu posa els diners on estàs posant la boca, doncs han fet exactament això. No? No era només un discurs buit, sinó que hi han posat diners, hi han posat mitjans materials perquè això es pogués fer. Per tant, no podem fer altra cosa que respondre a aquest suport que hem rebut durant aquests anys, fent costat també al nostre govern, elegit democràticament, i al govern que considerem que és legítim. I, si us sembla, us llegiré un comunicat que rebran els nostres socis, crec que dilluns, i el vull llegir així perquè una cosa és el rotllo que jo us foto i l'altra cosa és que represento una junta que ens hem reunit avui i hem decidit això, i ho llegiré literalment. Amigues, amics, ahir, coincidint amb el 40è aniversari de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que es va fundar el 27 d'octubre de 1977, el Parlament de Catalunya va aprovar complir amb el mandat expressat pel poble el passat 1 d'octubre i proclamar la República Catalana. Durant els últims temps, l'ELC s'ha manifestat a favor del dret a decidir i en defensa de les nostres institucions elegides democràticament. Avui no podem fer altra cosa, doncs, que continuar amb aquesta lògica i donar tot el suport al govern de la Generalitat de Catalunya, encapçalat per Carles Puigdemont, a la Institució de les Lletres Catalanes, dirigida per Laura Borràs, i a tots els nostres representants legítims. L'ELC, com sempre ha fet, continuarà treballant per la llibertat d'expressió, pels drets civils i per la llengua i la literatura catalanes com a eix vertebrador dels països catalans. Les lletres catalanes seran sempre nostres. Per acabar, perquè jo he exigit a tothom que no parli més de 3 minuts i jo ja no sé quants em porto, però també sóc la presidenta, no? Us explicaré què heu trobat a la cadira. Heu trobat un llaç que la majoria esteu lluint i que ens fa molta il·lusió recordant Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que haurien de ser avui aquí aquesta nit i que no hi poden ser. Heu trobat també una postal, que són, aquestes postals són les que nosaltres vam fer servir per encartellar tots els carrers quan vam fer l'acció en suport a la Institució de les Lletres Catalanes, i són postals triades perquè són literalment combatives o poèticament combatives, perquè per alguna cosa també som escriptors i poetes. I trobareu una cosa que ens fa molta il·lusió, que són els nostres estatuts, els estatuts que hem tingut i que hem modificat els cops que ha calgut, perquè no creiem que hi hagi cap paper intocable, creiem que les coses s'han d'anar negociant i que en 40 anys les coses canvien, per tant, si cal tornar-s'ho a mirar i canviar alguna cosa es canvia. Però tenim els nostres estatuts, els que són vigents ara mateix, i els teniu amb un format més bonic. Abans era un format diferent. Si teniu els antics era més estret i amb un altre disseny. I una de les coses que us ensenyarem avui, aquí tenim presidint el logo o la imatge que hem tingut fins ara, i el que us ensenyarem d'aquí una estona, us farem patir una miqueta, serà com hem evolucionat des d'aquí fins a aquesta altra imatge que trobeu en els estatuts. Per tant, us fem un regal simbòlic als estatuts de l'associació que us aixopluga i també amb aquesta nova imatge que després us explicarem més exhaustivament.
Ara que ja, jo ja callaré, bé, callaré una mica perquè em toca presentar l'acte, per tant, callaré limitadament. Però el que farem serà que primer tindrem alguns parlaments. Havia de parlar a Agustí Alcoverro, el vicepresident de l'Assemblea Nacional de Catalunya, i no ha pogut venir. Per tant, l'excusem. Ha estat a última hora, que ha tingut algun problema i no ha pogut venir. I havia de parlar també a la Marta Rovira, la directora de la Fundació Congrés Cultura Catalana, perquè va ser precisament en aquest congrés on va sorgir la idea de fer una associació d'escriptors que ja estaven, de fet, actius anteriorment, de manera potser més informal, i van decidir formalitzar-se en associació. Ai, la Marta Rovira sí que ha vingut, fantàstic. Doncs la Marta Rovira sí que ha vingut, per tant, podrà parlar. Tindrem alguns parlaments que anirem anunciant ara. Després que parlin els nostres tres vicepresidents, Jordi Martín, Gemma Pasqual i Pau Vedell, us ensenyarem això de la nova imatge. Tenim un petit detallet, tenim alguns socis que fa 40 anys que són socis de l'ELC i creiem que això es mereix no només un superaplaudiment, sinó també un petit reconeixement que els farem en aquesta mitja part dels parlaments. I finalment tindrem altres parlaments institucionals. I després de tancar tots aquests parlaments, que seran molt breus perquè tothom no farà com jo, que s'enrotllaran com persianes, sinó que aniran més, en faran més via, el que us demanaríem seria que agaféssiu la postal que us hagi tocat pel vostre seient, sortirem a fora i ens farem una foto de família. Aquí la foto de família creiem que quedarà lletja, que estarem una mica enxubats, i llavors sortirem a dalt, al pati, ens farem la foto de família i llavors entrarem ja cap al bar del CCCB, on podrem fer una copa i cantar, perquè tindrem un karaoke especial amb literatura catalana musicada, perquè tothom pugui demostrar per què som escriptors i no cantants, d'acord? Tranquils, que també hi haurà bastant de beure i una mica de menjar. Per tant, si us sembla, atès que l'Agustí Alcoverro no hi és i no podrà parlar, si pot pujar, si us plau, la Roser Sebastià, vocal de la Junta d'Òmnium Cultural. Bé, bon vespre. I en nom de tota la Junta d'Òmnium Cultural, gràcies per convidar-nos a celebrar aquests 40 anys de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que té lloc precisament en aquests moments excepcionals que estem vivint. Crec que ara, més que mai, és important mirar enrere i recordar que fa 40 anys, durant el Congrés de Cultura Catalana, es van fixar les bases per la normalització de la llengua i l'impuls de la cultura pròpia dels països catalans. En aquell moment naixia l'ELC, la tasca de la qual avui celebrem. Gràcies per fer grans les lletres catalanes i per donar veu als nostres escriptors i escriptores. I també en aquell context, Òmnium Cultural centrava els seus esforços en recuperar la llengua i la cultura que ens havíem volgut prendre. Avui, clarament, el nostre objectiu principal és canalitzar els anhels del poble i fer factible el dret a l'autodeterminació. Però seguim treballant per la llengua, per la cohesió, per la cultura. I no ens aturaran. No ens aturaran perquè la cultura ens explica i és la base de tota societat democràtica. Com sabeu, l'entitat que avui represento i que té més de 50 anys d'història va treballar en la clandestinitat en ser clausurada durant el franquisme. Però mai, mai, en aquells anys foscos, van gosar posar a la presó cap president d'Òmnium. I ara, en ple segle XXI, s'han atrevit a vulnerar la democràcia i a privar de llibertat dues persones innocents. Ahir vam canviar la història d'aquest país i ho vam fer com sempre totes i tots. No puc deixar de mirar aquestes cadires buides i pensar que Jordi Cuixart i Jordi Sánchez haurien de ser avui aquí amb nosaltres. És una barbaritat que l'estat espanyol apliqui l'article 155 i que els Jordis segueixin a la presó. Nosaltres els hem donat diàleg i ells ens donen més repressió. Per això vull aprofitar aquest espai que em doneu avui aquí per cridar ben alt Llibertat Jordis. I animar-vos a tots els que aquests dies organitzeu actes públics a deixar també aquestes dues cadires buides per ells, perquè no els podem oblidar. Avui fa 12 dies que dormen a la presó i no els podem oblidar, els volem a casa. Visca la cultura, visca la república i visca els Països Catalans. Convidem ara a pujar a la Marta Rovira, directora de la Fundació Congrés de Cultura Catalana.
Moltes gràcies. Em poso la jaqueta perquè es vegi el llaç groc, perquè n'hi ha els moments d'alegria que vam passar i voldria oblidar doncs, els dos Jordis que tenim a la presó i que esperem que sortim ben aviat. En nom de la Fundació Congrés de Cultura Catalana, però vull felicitar l'ELC per la continuïtat i pel futur, que jo crec que s'alvira esplendorós amb aquesta junta que té tan jove i amb tanta empenta, i també perquè necessitem gent jove que en un moment en què la cultura s'ha convertit en un acte subversiu. Estem en aquest moment, és un moment difícil, és un temps estrany. Fa 40 anys en el Congrés els escriptors van ser fonamentals, des de Joan Fuster, Maria Aurèlia Campmany, Aina Moll, Jordi Rubió... Bueno, jo crec que tothom s'hi va abocar i van dissenyar un país, van dissenyar com havien de ser les estructures institucionals d'un país, que és una cosa que fem en aquest país, que és molt estrany, que des de la societat civil ens imaginem com seria un país normal, d'una manera molt institucional, moltes vegades, i en canvi... Ara ens toca tornar a pensar en un país, però d'una manera potser més subversiva que mai haguéssim imaginat. Si en el moment de la transició ens semblava que havíem d'enfrontar-nos per poder parlar en llengua catalana o per poder escriure o per poder publicar o per poder imaginar que seríem un país normal, ens semblava que ens havíem d'enfrontar doncs, al franquisme i que això era el més dur que havíem viscut mai, ara ens toca tornar a enfrontar-nos a coses terribles com l'empresonament que comentàvem del Jordi Sánchez i d'en Jordi Cuixart i el que no sabem que vindrà a partir d'ara i les coses a les quals haurem de respondre. Per tant, jo crec que tenim un bon estol d'escriptors i escriptores als Països Catalans, dels quals n'estem molt orgullosos, que són essencials per a la nostra cultura, per construir relat, per ser crítics, per posar els punts sobre les is, cadascun al seu estil, però sobretot jo, avui, el meu missatge és que sigueu o continueu sent, si ja ho sou, subversius, que la cultura ens remogui i que la cultura ens faci anar endavant. Moltes gràcies per aquests 40 anys. Parlarà ara Jordi Martín Lloret, vicepresident de l'ELC per Catalunya. Bon vespre, amics. Avui és un dia d'aniversari, és un dia d'alegria, i em ve de gust, m'avelleix, començar la meva intervenció compartint amb vosaltres un pessic de la meva curta experiència dins la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Fa només tres anys, jo formava part del gruix de socis passius de l'associació. Era un traductor que vivia una mica dins la seva closca, per allà al Moianès, sense cap més obra publicada que les meves traduccions, i que no creia gaire que tingués res a aportar a l'ELC. Això va canviar un dia que l'Abel Olid, coneixeu que és una dona tan persuasiva com combativa i obstinada, em va trucar per quedar per dinar i em va fer una proposta no pas deshonesta, com se sol dir, però sí inconcebible per mi en aquell moment. No cal dir, per això sóc aquí ara, que la vaig acceptar una mica inconscientment, i només puc dir que no me n'he penedit. Des d'aleshores he conegut persones meravelloses, persones de molta categoria, socis i companys de junta, escriptors de literatura infantil i juvenil, poetes, dramaturgs, traductors literaris com jo mateix, principatins, illencs, valencians, tots sota l'aixopluc de la nostra associació. Ara més que mai, en aquests moments en què la il·lusió es barreja amb una certa incertesa, necessitem l'escalf de les nostres lletres, lliures, sempre. Ara més que mai necessitem que floreixin, lliures, sempre. Necessitem empaltar-nos els uns dels altres,
autors, creadors, lliures i units davant de tot el que hagi de venir. Visca la ELC i visca els escriptors que són catalans perquè escriuen en llengua catalana. I visca la República de Catalunya. Gràcies. Si us plau, Gemma Pascual, vicepresidenta de la ELC pel País Valencià, tenim moltes ganes de sentir-te. Senyora consellera Fanny Tur, senyora directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, senyora presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, Belolit, autoritats, senyors, senyores, amics, amigues, bona nit. Primer de tot, em permeteu que doni la benvinguda a la nova República Catalana i reclamar la llibertat del senyor Jordi Cuixart i del senyor Jordi Sánchez, dues bones persones de pau que sempre han fet costat a la llengua i a la cultura catalanes. No volem presos polítics als Països Catalans. La cultura no és un luxe, ni un caprici, ni una frivolitat, ni una conseqüència del progrés i el benestar, sinó un dels seus motors i senyals més prominents. La llengua i les propostes estètiques que s'expressen a la literatura al capdavant són la principal aportació que el nostre país pot fer a la diversitat cultural. I per això les institucions públiques han de promoure-les. Ens ressentim d'una posició de visibilitat social reduïda, conseqüència de la competència amb altres potents imaginaris culturals, després de períodes massa llargs de persecució o subordinació i de l'hegemonia de la cultura estàndard promoguda pel mercat. Cal més presència pública de la literatura, especialment dels escriptors actuals i de la pròpia tradició literària. I s'han d'incrementar urgentment els índexs de lectura. Consegüentment, és necessari un impuls per promoure la presència pública de la literatura, per fer visible socialment el paper vertebrador de la tradició literària en la pròpia societat. La Junta del País Valencià, acompanyada de tota la Junta dels Països Catalans, continuarem defensant els vostres interessos, els dels escriptors i escriptores que heu triat el català per a la vostra ploma, mantenint la vostra presència en el món cultural, representant-vos en les institucions públiques i amb un objectiu primordial, que és la nostra visibilitat. Continuarem avançant per tal de resoldre els nous reptes culturals que la literatura i els escriptors i les escriptores d'arreu del món tenim plantejats. Una llengua i una literatura mil·lenàries de què ens sentim orgullosos i orgulloses. Explicava Pere Calders que cadascú basteix les seves quimeres d'acord amb les seues il·lusions més recòndites. I pot ser els Països Catalans són això, una quimera, una il·lusió que duem a dintre el cor, però també és el nostre mercat cultural, un mercat al qual, com a professionals de la cultura, no devem ni volem renunciar. Volem el pas sencer, com deia l'Ovidi. Ens esperen canvis polítics importants arreu dels Països Catalans. Esperem que bufen bons vents per a la literatura. Nosaltres continuarem treballant tots plegats, amb molta il·lusió i amb la vostra complicitat. A la mateixa força, convençuts, com deia Joan Fuster, que els déus ajuden als audaços per pur sentir de l'humor. Explica la Isabel Carasimó que quan es governa de debò en llibertat apareixen les llibertats concretes. El canvi de govern al País Valencià és un fet. Ja no tenim cap llei de senyes d'identitat. Ara els governants en reben als seus despatxos. Esperem que governen, com diu la Isabel Carasimó, en llibertat i així que apareguen les llibertats concretes dels escriptors i escriptores en llengua catalana. Amics i amigues, benvolguts socis i benvolgudes sòcies. Ens resta donar-vos les gràcies per la vostra confiança, un any més. També vull agrair a la Junta dels Països Catalans i concretament a la Junta del País Valencià, a Carles Cortés, Núria Cadenes, Vicent Penya i Octavi Monsonís, la feina ben feta i el seu servei a les persones associades. Sempre amb il·lusió, sempre amb un somriure als llavis. Al País Valencià en sabem de repressió i també de resistència. Els atacs han estat constants a la llengua i la cultura catalanes, constants i violents. Recordem les bombes a Joan Fuster, les bombes a la llibreria 3 i 4, l'assetjament a Sánchez Guarner, la censura. No tenim mitjans de comunicacions propis. Recordem l'apagada de TV3 i Canal 9. A hores d'ara encara no es veuen. La llei de senyes d'identitat. Encara avui parlem una llengua sense nom.
Malgrat tot això que us he explicat, hem resistit. Som hereus de Joan Fuster, de Vicent Andrés Estellers, de Carmelina Sánchez Cutillas, Marganell o Jaume Pérez Montaner, entre altres prestigioses plomes. I no hem resistit sols. Hem tingut sempre al nostre costat a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Hem sentit l'escalf i els ànims de tots els socis dels països catalans. Però també hem tingut el recolzament del govern català, representat per l'Institució de les Lletres Catalanes. Senyora directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, amiga Laura Borràs, senyora presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, estimadíssima Belolit, aquí teniu la meva ploma, sempre fidel, al servei del poble de Catalunya, al servei del seu legítim govern, al servei dels països catalans. Llarga vida a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Pau Adell, vicepresident de l'ELC per les Illes Balears. Bon vespre, moltes gràcies, Jordis, autoritats, amics. M'ho posen difícil, ja no sóc de fer discursos, i després de la Gemma. En aquests 40 anys, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana hem crescut, ens hem reinventat milions de vegades. Hi ha hagut riures, hi ha hagut plors, i res no ha estat debades. A les Illes hem recobrat el coratge i l'espai cultural que molts anys han estat atacats. Hem tingut temps difícils, molt difícils. Per això aquí vull recordar els meus predecessors immediats, en Miquel Bessares i després la Fanny Tur. I també gràcies per haver vingut a representar el govern legítim, per ara, també, de les Illes. I tots els autors que han ajudat a fer créixer l'associació i que ajuden a fer créixer l'associació, i a tots els companys de Junta i sobretot de Junta de les Illes. Però la tasca ingent i la paciència, que de vegades també se'n necessita molta. Tot això ho vam fer per vertebrar, i ho feim per vertebrar un món literari en llengua catalana que ens alimenta i ens s'adolla cada dia amb noves ànsies i somnis. Ara volem ajudar a construir tot el que sigui possible aquest espai, aquest país nou que s'enfila lletra a lletra, i com que volem fer un crit al futur, una passa cap al futur, com sempre mirant endavant i tenint present d'on venim, l'arrel, recordant els 25 anys que fa que va morir Josep Maria Llompart, també president que van tenir l'associació, no puc fer més que posar la veu amb un escriptor, un dels nostres escriptors, aquesta llibertat de foc. Paraules de Blai Bonet, que precisament també es van recitar en aquest mateix indret, diu 1 d'octubre, en unes circumstàncies excepcionals, llegiré un poema, que és el que s'ha fet més que discursos. La llibertat és una cantata a la llibertat. Si es creu o mana creure que és més que un cant, es perquè tan sols no és un càntic. La llibertat també ha de ser una cançó de poble. La llibertat no és just dura el temps en una rosella dels segadors. Qui cala foc a l'ocell del desig és el misteri. El misteri de l'amor és el temps, com el misteri de la llibertat és el temps que dura el seu cant. Perquè l'amor fet i la llibertat són el mateix càntic. El plaer de l'amor fet és una cantata a l'amor, no és l'amor. La llibertat és just un himne a la llibertat, no és la llibertat. Veig que no ho creus. Saps per què? Tu voldries ser lliure, però que no et passés res. I res és massa poc, talment com tot, són massa coses. Molt d'anys. Moltes gràcies, i sort que ara tenim un moment menys... Havia de ser el moment emocionant, però sort que tenim un respir, perquè si no...
aquí els ànims es van. Us presento una cosa que ens ha costat molt. La Junta riu. La Junta riu, però no hem rigut tant durant els últims anys i, de fet, hi ha membres que ja no són de la Junta, que ja havien discutit sobre això, i, per tant, creiem que és, per mi és un símbol de resistència, de passió i de treball en equip. De treball en equip que hem discutit molt perquè no sempre estem d'acord amb tot, només faltaria. Moltes vegades no estem d'acord amb res. Però parlem, i parlem fins que ens posem d'acord. Per tant, avui us ensenyarem el resultat del nostre acord. Aquesta és la imatge que hem tingut durant molt de temps com a Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, i aquesta imatge no és cap tonteria. És a dir, aquesta imatge prové d'un regal, com aquest que hem rebut avui, que ens va fer Miró, i que és un quadre que diu Escriptors en Llengua Catalana, que és el que som. Per tant, ens sentíem molt representats per això. Però ha passat una cosa, que és que en el temps que ha passat des que vam rebre aquest regal i el vam agafar com a emblema fins ara, el món ha canviat bastant, i sobretot han aparegut les xarxes socials, que necessiten una imatge que nosaltres creiem que, conservant aquest quadre emblemàtic al qual no volem renunciar de cap de les maneres, sí que havia de ser... doncs això, un logotip que fos un logotip i no un quadre. Conservem el quadre, en conservem l'esperit, el tenim al despatx, el tenim assegurat, per cert, si algú el vol robar, que no ho faci, i el tenim sempre present. Llavors vam demanar, després de moltes discussions, a un dissenyador, que és, nosaltres creiem molt que cadascú ha de fer la seva feina i que cadascú ha de fer la feina que sap fer. Nosaltres som escriptors, heu vist que n'hi ha que saben fer discursos, que n'hi ha que saben llegir poemes, que n'hi ha que saben traduir, i que n'hi ha que no se sap exactament què saben fer, però escrivim. I no creiem que siguem dissenyadors ni que ho haguem de fer. Per tant, vam decidir posar-ho en mans d'un professional, que és el que fem sempre, buscar professionals que sàpiguen fer molt bé la seva feina. El que volíem, quan li vam explicar el que volíem, era: volem un logo nou, però no volem que toquis el Miró. I ens va mirar i va dir: no, això així no es pot, no pot ser. Això ho haurem de treballar. Aquí teniu una imatge que va sorgir a partir de treballar aquest Miró, i ens va dir: però vosaltres què voleu? Per què voleu canviar d'imatge? I li vam explicar, doncs, que volíem, efectivament, adequar d'alguna manera un logotip que fos transportable a l'era digital, però que també volíem simbolitzar un canvi. Tenim una junta força jove, la junta de l'ELC era molt jove quan va començar fa 40 anys, però després es va anar com a poc envellint, i ara tenim, crec que un equilibri entre gent molt jove, doncs, com en Sebastià Portell, que crec que és un dels, no és el més jove, en tenim un de més jove, però és un dels socis més joves que tenim. Tenim el Guillem Jordi Graells, que és el superhistòric, que ara no és a la Junta, però és igual, perquè cada cop que tenim un problema li truquem, i per tant és el nostre consultor principal. I tenim persones que fa molts anys que són a la Junta en diferents llocs i que, per tant, doncs, saben tot, no? I després tenim la Carme, que és la coordinadora de la secretaria, que també ho sap tot, més 10. Per tant, tenim molt bon assessorament. Aquest equilibri entre experiència i força, ingenuïtat, de vegades en alguns moments, també inconsciència, de vegades en altres moments, ens semblava que és un bon exercici, que està molt bé. I tenim diferents objectius ara mateix com a ELC. Un dels objectius és, hem estat analitzant quines són les coses que en aquests 40 anys l'ELC ha fet molt bé i que, per tant, hem de prendre com a exemple i hem de continuar per aquí. I creiem que en els drets laborals dels escriptors s'ha treballat molt bé, s'ha arribat a acords amb editors, hem trobat representació a institucions internacionals, hem establert diàlegs amb els governs diferents amb qui hem d'establir diàlegs, tenim una part professional que està molt ben coberta, i ens hem plantejat com a objectiu rejuvenir els nostres socis. Estem molt orgullosos de tenir tots aquests socis que fa 40 anys que en són part, i volem afegir-hi, i volem que se sentin acollits no només tots aquests socis que estan amb nosaltres des del principi, sinó també els escriptors més joves, que creiem que són els que
fins ara no han trobat que l'ELC sigui casa seva i volem que se sentin també l'ELC com a casa seva. I aquest canvi d'imatge havia de reflectir aquesta casa oberta a tothom que escriu en català. Volíem que fos actual, que fos més clar i més senzill que la complexitat també interpretativa que té un quadre. I també volíem una identitat gràfica que fos coordinada, que fos aplicable a tots els materials que publiquem com a ELC, que són bastants. El que va fer el dissenyador va ser agafar les lletres que hi havia en el quadre de Miró, que hi diu Escriptors en Llengua Catalana, les va agafar, les va treballar, les va treure del quadre, i va estar pensant, i va estar donant voltes. Les tenim aquí. I aquí tenim el nostre nou logotip. Aquesta és la versió de cada dia, que és la que farem servir, un negre on hi diu a ELC amb aquestes lletres mironianes que conserven l'esperit mironià de la nostra imatge emblemàtica, i de manera molt senzilla, Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que no sé si algú li fa pensar en res, però que diguem que no és casualitat que estigui escrit amb un paràgraf amb quatre línies vermelles. Aquí tenim un exemple d'aplicació d'aquest logotip, doncs, en un material possible. Aquí tenim una tablet, no? Perquè vam dir això de poder ser digital, i també, doncs, això, no? Una de les fotografies històriques treballada amb aquest color groc que teniu també en els estatuts i que també és un color que l'adoptem per molts dels materials. Tot això ha de servir des de la papereria fins a fer els enviaments per correu electrònic, que la majoria dels nostres socis, la immensíssima majoria, ja ho reben tot amb digital, i només els que ho demanen expressament els enviem les coses en paper, per les publicacions digitals, per la web, i en general, doncs, per totes les comunicacions. Aquí tenim una frase de Montserrat Roig que creiem que ens representa. Si em pregunten per què escric en català, se m'acuden tres raons. Primer, perquè és la meva llengua. Segon, perquè és una llengua literària. I tercer, escric en català perquè em dóna la gana. Aquesta frase que ens representa la trobarem després en un detallet que us explicarem. Per tant, té una bona aplicació a totes les comunicacions digitals i pot generar materials promocionals que siguin atractius. Aquí tenim un cartell, per exemple. No hem fet bosses, no hem tingut temps, però ja en farem. Ens queden 40, 400, 4.000 anys més per fer bosses i el que calgui. Que aquesta és molt xula, jo en voldré. I aquí tenim finalment, doncs, aquestes quatre dècades de l'associació d'escriptors... Ui, perdó, això no ho havia de treure. Ai. Informàtic, salva'ns. Gràcies. Gràcies. I aquí tenim aquesta aplicació de les lletres amb aquestes quatre dècades de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Per tant, res, aquí tenim la nostra nova imatge. A partir d'ara, a partir de dilluns, la començarem a aplicar, doncs, tant a la web com a tots els materials que generem, etc. I ja sabreu com reconèixer-nos en els marcs de logotips, perquè acostumem a formar part de marcs de logotips perquè treballem amb moltíssima gent i n'estem també molt orgullosos. Ara que ja heu vist... Va, feu-li un aplaudiment al logo, que ens ha costat molt. Bé, ara que ja hem vist això, a mi m'agradaria convidar una persona que tothom em fa molta il·lusió que parli, us estimo molt i sou meravellosos, eh? Però abans el Jordi ha explicat com un dia el vaig convèncer, no em va costar gaire tampoc, m'acostuma a dir que sí, perquè s'emprengués en aquesta aventura amb nosaltres, i la veritat és que n'estem també nosaltres molt contents, però jo també vaig patir una d'aquestes trucades, encara pitjor, perquè jo amb el Jordi som amics de fa 20 anys i, per tant, li puc trucar quan vulgui per dinar i ell a mi, i no hi ha cap problema. Però quan a mi em va trucar en Guillem Jordi Graells, per dir, no em va trucar ni ell, em va trucar la secretària dient: el senyor president voldria veure't. I vaig pensar: ui, què he fet? Què he fet?
El que havia fet és una cosa molt senzilla. Jo em vaig apuntar a l'ELC per un motiu molt pràctic, és que vaig tenir un problema amb una editorial. He tingut dos problemes amb dues editorials. Un problema amb una editorial i un problema amb una institució, que l'ELC m'ha ajudat a resoldre positivament. Per tant, jo crec en l'ELC per experiència pròpia. Crec en l'ELC perquè a mi m'ha solucionat els problemes que tenia quan era una sòcia doncs, com qualsevol altra. Doncs no veia gaire que m'havia apuntat a l'ELC i que m'havia ajudat a solucionar aquest problema amb aquesta editora. Quan se'm va acudir, jo tradueixo i escric, i se'm va acudir que podria ser bonic fer un acte que encara no hem organitzat, però que organitzarem aviat, perquè és clar, és tot molt estrany, que relacionés els traductors que escriuen amb els escriptors que tradueixen, que us pot semblar que és el mateix, però no és el mateix. Són coses diferents. Llavors, a mi em va semblar que podria ser un diàleg molt bonic entre els traductors que escrivim i entre els escriptors que tradueixen, que podia generar un debat. I llavors jo vaig enviar un correu electrònic dient hola, jo sóc una sòcia tal, i podríeu fer això. I llavors el senyor president em va dir espera't que ens veurem. En aquest espera't que ens veurem em va proposar de ser vocal, de presentar-me com a vocal. I jo li vaig dir, però qui voleu que em voti si no em coneix ningú, surto de sota una pedra. I em va dir, tranquil·la, no s'hi presenta ningú més. Per tant, cap problema. Va ser una mostra de confiança molt infundada, perquè no ens coneixíem, i jo simplement havia fet una proposta d'acte, però no havia fet res més. Però també, com en Jordi Martín, vaig dir, doncs per què no? No? Ho intentem, i si no m'agrada ho deixo i s'ha acabat, tampoc no passa res. No m'estic casant amb l'ELC per 40 anys, em semblava a mi llavors. I ara ja em fa... molts. 6-7. Així que em vaig apuntar com a vocal, vaig ser vocal, i per culpa d'en Guillem Jordi, també, ara sóc presidenta de l'ELC, que era una cosa molt inversemblant, que a mi no se m'havia passat mai pel cap, perquè també va ser idea d'ell. Un dia al despatx, com fent broma, em va dir, escolta, per què no et presentes? I ell ja ho deixava. Per què no et presentes com a presidenta? Vaig dir, sí, home, com vols que em presenti de presidenta? Si no em votarà ningú. I em va dir el mateix, però si no s'hi presenta ningú més. I vaig dir, ah, doncs d'acord. I aquí em teniu. Per tant... aquesta persona que parla ara, que és en Guillem Jordi Graells, no us he fet patir, no sabíeu, no fa 10 minuts que sabeu de qui parlo, és una persona molt especial per mi perquè representa la meva vinculació inicial i la meva continuïtat a l'ELC. És una persona molt especial per mi perquè li he trucat moltes vegades amb qui és aquest, per què em parla així, no? I m'ha explicat qui era i per què em parlava així, i amb tot de coses que jo no sabia perquè no coneixia la gent, demanant consell també doncs, quan participem a CEDRO o en altres associacions internacionals, doncs, posant-me en context moltes vegades. I clar, no em posa en context només perquè sigui una persona intel·ligent i brillant, també perquè fa 40 anys que es dedica a això. No perquè sigui molt gran, sinó perquè va començar com en Sebastià Portell molt jove, i per tant ens agradaria que ens digués unes paraules i després el deixarem aquí per donar els regals en els altres socis que els anirem cridant, d'acord? Per tant, un super aplaudiment per Guillem Jordi Graells. Bé, jo he d'explicar la batalleta dels 40 anys. Com que si m'engego seré pitjor que la meva successora, perquè també alguns, els socis que heu vingut a les assemblees ja sabeu que sóc un immoderat, doncs simplement recordar, perquè com que és veritat que l'associació es rejuveneix i hi ha gent que per tant segurament els hi falta l'antecedent, doncs que tota aquesta aventura de la qual ara complim 4 dècades doncs va sorgir remotament, si voleu, d'allò que l'Oriol Pidecabanyes, que està per aquí, i un servidor vam començar a suscitar amb els escriptors joves del moment, els que vam batejar com a generació literària dels 70, parlant de si els semblava que valia la pena plantejar-se la sindicació dels escriptors. Va haver-hi respostes de tota mena, però majoritàriament la gent pensava que allò valia la pena. I va haver-hi un primer intent, que va ser ressuscitar i recuperar per a l'interior el Centre Català del Pen Club, que fins aquell moment estava mantingut més nominalment que una altra cosa per en Batista i Roca a Londres, però el Pen Club és el Pen Club i per tant no era exactament el model d'allò que pensàvem quan pensàvem en un sindicat.
i l'ocasió es va presentar immediatament després quan es va convocar el Congrés de Cultura Catalana i en un àmbit que vam aconseguir que es digués de creació literària i no del llibre, perquè teníem molt clar que qui ho havia de dissenyar eren els creadors i no els industrials, allà es va parlar del futur de la literatura, de les lletres, i una de les coses que es va propiciar, que es va començar a gestar, va ser la creació d'una associació d'escriptors en llengua catalana, tenint en compte que en aquell moment crear un sindicat no era fàcil, estem parlant dels anys 76-77, per tant, la famosa transició aquesta que està tan modèlica que així ens trobem com ens trobem ara, i que, per tant, es va fer per la via d'una associació que, a més, era la manera d'una associació d'àmbit estatal, perquè també es tenia molt clar que havia de ser de l'àmbit de tots els països catalans i no pas una associació regional catalana. Això va tan lligat al Congrés de Cultura Catalana com que el final d'àmbit va ser en el monestir de Lluc, a Mallorca, tal dia com el 26, i l'endemà, ja a Ciutat de Mallorca, es va fer l'assemblea fundacional. I en aquest origen de l'associació, doncs ja es va començar a perpetrar algunes coses del futur. En el final d'àmbit, jo mateix vaig tenir la pensada de fer una, de presentar una moció que es va aprovar per unanimitat, una mica l'albanesa, reclamant la restitució de la institució de les lletres catalanes que havia estat evidentment derogada amb la resta d'institucions de l'associació. I aquesta va ser una de tantes lluites de l'associació en el principi. I no puc deixar de recordar doncs, aquelles persones com a emblemes d'aquestes quatre dècades que ens han presidit, en Josep Maria Castellet primer, en Josep Maria Llompart després, en Joan Fuster en tercer lloc, perquè volíem que hi hagués almenys inicialment una rotació dels Països Catalans prou inequívoca, i no cal dir que en Joan Fuster va ser molt amable d'acceptar, però no va fer mai de president, sinó que ens rebia a Sueca i xerràvem i bevíem i de tant en tant sortia l'associació. I després hi ha el Tisner, on es va constituir el símbol de del poder de l'associació, que va ser quan en Joan Fuster li va donar la cullereta del cafè que s'acabava de prendre després de la concebuda paella a Sueca, doncs li va donar en Tisner com a emblema del poder del president de l'associació. Cullereta que ha anat passant de president en president i que ara ostenta la nostra benvolguda Belolit. I a partir d'aquí doncs, tot van ser intents, negociacions, empipar, donar la tabarra en els editors, en els gremis, després els mitjans audiovisuals, o sigui, tots aquells sectors que, de la indústria que havien de viabilitzar la nostra feina. I d'aquell centenar i escaig que vam ser inicialment, tot i que molt ràpidament l'associació va créixer en pràcticament tots els escriptors i escriptores que havien publicat en llengua catalana, fins al miler molt llarg que som avui en dia, doncs una trajectòria que ha estat, em sembla, prou emblemàtica. I una persona que tampoc no m'he d'oblidar, perquè he citat els presidents, podria citar totes les juntes, però no acabaríem, però la persona que durant anys va ser el pal de paller fins a la seva jubilació, és a dir, la Montserrat Baià, sense la qual l'associació no hauria fet ni la meitat de les coses que ha fet. I res més, l'anècdota, jo celebro que tinguem un logo per fi. No, de veritat, perquè en Joan Miró, a través d'en Josep Maria Llompart, que va ser qui va fer la petició a Mallorca, ens va fer un regal esplèndid, però que només havia de ser un cartell per aconseguir diners.
per començar a tenir una mica de finançament, perquè no cal dir que l'any 77 ni institucions, ni subvencions, ni res de res, les quotes dels socis. I, per tant, aquell cartell ens va agradar tant, ens va semblar tan honorable i tan meravellós, que el vam convertir en aquesta mena de cosa estranya, aquesta mena de mosca colorida que hi ha al costat de l'anunciat de l'associació, però que és una cosa que evidentment ens ha creat a vegades més problemes que no pas solucions. Si el fèiem en versió blanc i negre, quedava una cosa empastada bastant lletxota, i si s'havia de fer tot i colori, no cal dir que en una època era un cert luxe asiàtic. Per tant, celebro que per fi, al cap de 40 anys, tinguem un logo com Déu mana. Cosa que a mi m'agrada molt, que és donar ordres als homes, si som més grans millor. Per tant, li demanaré, no li donaré un ordre, però li demanaré. Jo aniré cridant als nostres, els diré tots, tot i que aquesta nit no hi han pogut ser tots, alguns perquè són molt grans i d'altres perquè viuen molt lluny i no podien fer el viatge fins aquí. Diré tots els noms i els que hi sigueu, us aixequeu, veniu, i el Guillem Jordi us donarà una carpeta. M'agradaria ensenyar-vos què hi ha dintre la carpeta. Això és una sopa de lletres, uau, que ocurrents, i això que veieu en vermell és el nom de la persona, en aquest cas Núria Albó, a qui li regalarem aquest cartell. Estan tots personalitzats i per cada soci li hem marcat en vermell el seu nom, però aquí teniu el solucionari per si voleu fer la sopa de lletres de veritat, amb tots els noms d'aquests 49 socis que fa 40 anys que són socis de la ELC i que encara resisteixen a l'associació i a la vida. Ara els hem llançat tots. I aquí sota, abans del solucionari, hi ha aquesta frase de Montserrat Roig que creiem que ens representa i que hem pogut llegir abans. Jo aniré dient la llista i qui s'hagi d'aixecar que s'aixequi. El Josep Albanell, que no és aquí. La Núria Albó, que tampoc és aquí. El Vicenç Altaió. El Vicenç Altaió, tampoc. Comptàvem que sí. Jaume Armengol, que no hi és. Montserrat Baià. Montserrat Baià, sí. No. Jordi Bergunyó. Perdoneu, és que a la Montserrat li he de fer un petó, I a mi has de fer un al Jordi, també. Esclar. Àlex Broc, sí que l'he vist. Xavier Bru de Sala, Jaume Cabré, Domènec Canet, Mercè Canela, sí que l'he vista per aquí també. Problemes, veieu que sense la coordinació tècnica no faríem res, Joaquim Carbó. Jaume Creus. Oh, perdó. Ricard Creus, que no ha pogut venir, però que el teniu en postal en algun moment. Miquel de Renzi. Sí que era aquí. Ah, sí. Pau Faner, que no ha vingut.
Hola? Sí. Per on anàvem? De Renzi, sí. Pau Fané, que no ha pogut venir. Pere Gomila. Guillem Jordi Graells. Marc Granell, Jesús Huguet, Gaspar Jaén, Salvador Jàfar, Albert Gené. Gabriel Gené Manila, Josep Massot, Joan Francesc Mira, no ha pogut venir finalment, Francesc de Borja Moll, Joan Navarro, Maria Antònia Oliver, Josep Maria Palomero, Jordi Pàmies, Francesc Parcerises, Jaume Pérez Montaner, Josep Maria Quintana, Oriol Pi de Cabanyes, Josep Piera, Agustí Pons, Joan Render, Carme Riera, Pere Rosselló Bové, Josep Maria Sala Valldaura, Lluís Solà, no? Estanislau Torres Mestres, Núria Tubau, sí? Ai, que bé, Estanislau Torres Mestres. Núria Tubau, Lluís Urpinell, on el tenim aquí. Josep Vallverdú, Eduard Josep Berger, Oriol Vergés, i Joan Pere Viladecans, que tampoc no ens ha pogut acompanyar. Doncs moltes gràcies, president. Bé, i ara... Ai, ara no sé per on he de parlar, per aquí. Gràcies. I ara tenim els parlaments més institucionals encara. Començarem amb un vídeo que ens ha enviat el conseller Lluís Puig, que no ha pogut ser aquí. Sabem que tenim el govern català una mica ocupat i el disculparem, però ens ha volgut enviar una gravació per ser-hi, ni que fos d'aquesta manera. Benvolguts i benvolgudes, amics de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Només possible estar amb vosaltres avui aquest dissabte. 40 anys és una fita important a celebrar i des del Departament de Cultura de la Generalitat es pertoca agrair-vos la tasca que heu fet en aquests 40 anys. La vostra representació en tantes organitzacions internacionals, sempre defensant el paper dels escriptors, el vostre paper també importantíssim haver engegat aquesta web de referència que és escriptors.cat, en fi, amb totes aquelles tasques que esteu lluitant, treballant el dia a dia,
i posant la nostra, la vostra tasca i la nostra literatura, la literatura catalana, al nivell i a l'alçada que es mereix. Per tant, sols puc permetre el plaer de felicitar-vos sincerament i de desitjar-vos llarga vida i fructífera feina a tots vosaltres. Moltes gràcies. La salutació del conseller del País Valencià la farà la Gemma Pasqual, la llegirà, no és que ell ara mateix l'impersoni, sinó que llegirà el que ens ha fet arribar. Molt bona nit a totes i a tots. Haguera sigut un plaer acompanyar-vos esta nit. Les festes d'aniversari sempre són bones de compartir, però em disculpareu si substituïs la meva presència per la lectura d'unes paraules. Ningú com la vicepresidenta del País Valencià per fer voler arribar. Aquí li dono les gràcies per fer-ho. Permeteu-me que comence felicitant aquell grup d'entusiastes que en plena transició decidirem posar en marxa l'Associació d'Escriptors per professionalitzar i defensar l'ofici d'escriure en la llengua pròpia. Ho vegeu com parlem una llengua sense nom? Però també d'editar, de fer crítica o de traduir. Qui anava a dir-los que en el 40 aniversari hi hauria no només una dona com a presidenta, sinó una dona traductora que a més va néixer el mateix any que l'associació. Aquell any, Maria Mercè Marçal publicava Cau de llunes, Joan Brossa els seus poemes de seny i cabell, Montserrat Roig els catalans als camps nazis, Pere Quart el 4.000 morts, Benet i Jornet la nau, o Baltasar Porcel el setè volum de les obres completes. Aquell any també, Deixeu-me agranar cap a casa, es publicava a València el Brunzí de les abelles dels germans Cirera, el Manual de conformitat d'Estellers, o Vi de ferir de sang de Maria Beneito. La rondalla del retorn de Josep Piera guanyava l'Andròmina de narrativa i Ferran Cremades, el Sant Jordi, amb Coi de serps. La presència valenciana està sempre pedra angular de l'associació. Jaume Pérez Muntaner, un valencià de la Marina, en va ser el primer president, i un valencià de la Ribera, Joan Fuster, ho fou 10 anys després. Els premis pensats en clau valenciana, les activitats que es duen a terme al llarg del país o el gran nombre de socis i socis valencianes demostren que la nostra presència no és anecdòtica ni per cobrir l'expedient. Deixeu-me que 40 anys després i des de la posició que ara ocupe, aprofite el dia d'avui també per agrair-vos aquesta tasca de dignificació i visibilització que heu dut a terme sempre, sense excepcions, durant els anys en què poques institucions tenien en compte la literatura pensada, editada i llegida en valencià. Crec, per tant, que es fa necessari acabar la meva intervenció felicitant-vos per la vostra presència allà de tot el territori. Agraïu-vos que hagueu viscut per salvar-nos els morts i desitjar-vos molts més anys que visqueu i molts més anys que pugueu celebrar-ho. Moltes gràcies. Com a autoritats del País Valencià no només tenim aquest Parlament del conseller, sinó que tenim també en Tomàs Llopis, d'Acció Cultural del País Valencià, que... Moltes gràcies per venir fins aquí i ens farem unes copes per celebrar-ho. Bé, ara ens queden Fanny Tur, consellera de Cultura del Govern de les Illes Balears, que rebem en persona i que ens dirigirà unes paraules també. Bé, bona nit. Com a consellera de Cultura del Govern de les Illes Balears, havia d'estar aquí, volia estar aquí, més enllà de voler-me despertar en una república catalana, però volia estar aquí per molts de motius. Primer, perquè entitats com l'AEL porten molts d'anys fent país i reivindicant país. I és que venim de territoris com País Valencià o les Illes, que hem hagut de patir governs hostils cap a la cultura i la llengua pròpia, la llengua catalana, ho apreciem molt més. També perquè l'AELC, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, va néixer, com s'ha dit aquí, a Mallorca, ara fa 40 anys. Això també dona idea de com des del principi aquesta entitat ha tingut el mapa complet del país ben present. De fet, també se'ls ha mencionat, hem tingut presidents de País Valencià, de les Illes, etc. Un país també el fan els seus escriptors, un altre motiu. I el nostre país, plural, divers, que es conjuga en plural, però que és gran. I com deia el poeta,
dins de la nostra veu es gronxarà la pàtria. Per tant, des del govern de les Illes Balears, en aquests moments, volíem donar suport a l'entitat, a la llengua catalana, a la cultura catalana i a tot el país. Avui celebrant, però, un 40è aniversari amb moltes absències. I si me permeten, voldria llegir un poema d'un escriptor català d'Eivissa que va ser Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, soci d'honor de la ELC, d'una illa on es que té molts de poetes, com tot el país, i però d'una illa que en el segle XIX en tenia un que va escriure a Eivissa petit bocí de la terra catalana que arrencà la tramuntana i enmig de la mà va florir. A Marià Villan Gómez va escriure un poema titulat Sense tu, i el volia llegir en honor de dues persones que avui haurien d'estar assegudes aquí. N'haurien d'estar moltes més, però hi ha dos Jordis que haurien d'estar asseguts aquí perquè els volem pront a casa i perquè, tot i que Marià Villan Gómez va escriure aquest poema pensant en una persona estimada que li faltava, si me permeten el llegiré pensant i recordant a dues persones que, com ja dic, els volem ben aviat en llibertat. Sense tu, la glòria d'aquest dia. Sense tu, aquest sol tebi clar i madur. Sense tu, l'oratjol que el mar envia i la sentor que de passada dur. Sense tu, aquesta mica d'alegria que m'escalfa per dins, foc insegur. I fins fa ment que amb el teu nom s'omplia gairebé riolera sense tu. I sense tu, que és curta la volada del meu goig, la mesquina flamarada, manca d'ardor, i s'apaga en un moment. Perquè tu n'eres l'ànima, ara absent, i entre el dia li ha, una altra vegada, vaig per fondals d'etern enyorament. Gràcies a Sael per defensar els escriptors, independentment de sa terra, destros de país des qual venien, i tot i que avui és un dia d'alegria, volia recordar a ses persones que em falten. Molts anys i bons, i per molts anys més. I abans de cridar la persona que ens fa també molta il·lusió que sigui avui aquí per tancar l'acte, he de rectificar un dels molts errors d'aquesta nit, que és que no farem la foto fora, sinó que per motius d'il·luminació, com que ja és de nit, el que farem serà mirar d'encabir-nos tan bé com puguem a l'escenari un cop que hagi acabat el darrer Parlament. La Carme, que és la nostra fotògrafa, ens guiarà i ens dirà com ho hem de fer. Li farem molt de cas i no sé com hi cabrem 200 persones en aquest escenari, però ell ha dit que hi cabríem i que ho podríem fer i ens la creurem. Per tant, quan acabi el darrer Parlament aplaudirem molt fort perquè sabem que la Laura Borràs és una experta en fer discursos emotius i brillants. Per tant, aplaudirem ben fort i després vindrem cap aquí a fer la fotografia. Tenim Laura Borràs, doncs, que és la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, que ve no només com a directora de l'Institut de les Lletres Catalanes, que ja li pertocava de venir, sinó que ve també en representació del govern català, que pels motius molt evidents doncs ara mateix no hi han pogut ser. Per tant, un gran aplaudiment. Moltíssimes gràcies, Bel. La veritat és que no sé, avui sóc aquí com pare, fill i Esperit Sant, perquè sóc com a Laura Borràs, membre de la ELC, per tant, directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, però estic aquí, com ara s'ha dit, també en nom del conseller Lluís Puig i del president Carles Puigdemont. Hem començat lamentant l'absència present de les persones que avui estan privades de llibertat i l'acte s'ha convertit també en una celebració reivindicativa. Fa molt poc celebràvem també els 80 anys de la creació de la Institució de les Lletres Catalanes i ara Guillem Jordi Graells ja ha recordat el que aquest dia vam fer al Palau Robert, el mateix 14 d'octubre quan es va crear, el paper fonamental que va tenir l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana per fer una casa gran de les lletres que agrupés a diverses tendències, Pous i Pagès, Carla Riba, Francesc Trabal, aquests noms ja donen mostra d'aquesta diversitat, d'aquesta procedència. Ho feia acompanyada del primer director de la institució, l'Oriol Pi de Cabanyes, i també de Francesc Parcerisses com a director i degà també de la institució.
La ELC va néixer en aquestes circumstàncies difícils i es va mantenir fa 40 anys. Avui en celebrem aquesta existència per celebrar la independència sempre de les lletres. Jo quan pensava què us diria, resulta que aquestes coses peripatètiques quan et passeges per davant de la teva biblioteca, he trobat aquest volum que es diu Llengua i creació literària i que els comença als anys 90, justament quan feia molt poc que la ELC havia començat a bategar i també la institució es va organitzar aquesta jornada i Jordi Sarsenedes, que era en aquell moment degà de la Institució de les Lletres Catalanes, escriu: en realitat és per mi una mica molest parlar ara, ell diu, perquè tinc ganes ja que comencin les taules rodones. Jo no diré que és molest per mi parlar ara, perquè és un plaer poder-ho fer en nom de qui ho faig, però més endavant diu Jordi Sarsenedes: no fora lleial que llancés des d'aquest moment unes idees que potser després trobaran en un altre lloc. Jo, si sóc aquí avui, és per lleialtat al conseller i al president. Després Jordi Sarsenedes fa una disquisició sobre els escriptors i la llengua, i m'ha semblat que era bo, celebrant com celebrem els 40 anys d'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, i s'ha dit en diversos moments la vinculació, el Jordi ha esmentat d'una manera molt directa, diu Sarsenedes: és evident que els escriptors no són davant la llengua uns ciutadans qualsevol. Entre els escriptors i la llengua hi ha unes relacions íntimes, complexes i, jo diria, molt importants. Els escriptors són importants per la llengua, se serveixen de la llengua i al mateix temps serveixen la llengua. I en un altre parlament d'aquestes jornades, Gerard Vergés, escriptor, traductor, parlant de la llengua, diu: el català és una llengua acollonida. Tan acollonida que el diccionari Fabra recull colló perquè no li quedava més remei, però oblida el verb acollonir, que sí que incorporen i fa tota una altra disquisició lingüística, sorneguera, divertida, com només la pot fer Gerard Vergés. Però més endavant diu: si afirmo que el català és una llengua acollonida, l'explicació no rau únicament en la pudicitat del seu diccionari normatiu. El català, llengua sense estat, és una llengua acovardida i temorosa. Una llengua plena de paura no solament enfront de l'escatologia i la procacitat pròpies, en les quals sortosament és tan ric, sinó també enfront de la força de les llengües frontereres, l'espanyol i el francès. El català sosté una doble lluita contra ell mateix, el magma viu i corrupte de l'idioma del carrer, dels patis, de les escoles, dels mercats, i també contra la pressió dels idiomes veïns, molt particularment l'espanyol. Avui, almenys avui, aquí, celebrant els 40 anys de la ELC, segur que estaria molt content Gerard Vergés de saber que el català no és una llengua sense estat. Però torno a Sarsenedes, i ja encaro el final dels 3 minuts que m'havia dit l'Abel, dient que un altre aspecte que no podia ser oblidat és que la literatura, per la llengua i a través de la llengua i per al poble mateix, és i ha de ser una eina de prestigi. I en la mesura que la literatura guanya prestigi, guanya presència en l'esperit de la gent i mitjançant aquest prestigi actua damunt de la llengua. Em sembla que això, aquests parlaments de Jordi Sarsenedes o de Gerard Vergés, representen perfectament el que la ELC ha dut a terme amb la seva feina com a associació. Treballar per la llengua, al servei de la llengua, tant que els dona el nom, la identitat, i alhora, al mateix temps, treballar per aquest prestigi i aquest esperit comú que actua damunt la societat. Els grans escriptors reforcen la llengua, diu Sarsenedes, i la llengua és un fet natural, la llengua existeix com existeixen els arbres, les herbes, i és una obra col·lectiva. Dins d'aquesta obra col·lectiva, jo crec que els escriptors hi tenen, si em permeteu, i tenim un paper considerable del que no hauríem d'abdicar. La ELC, contràriament a abdicar, augura un futur ben esplendorós de respecte, prestigi, de treball per la llengua i la literatura. Ell li diu, acabant: em sap greu que aquest Parlament hagi agafat gairebé un to de manifest. Senzillament hauria volgut iniciar el diàleg. Jo no sé si ha tingut to de manifest o no, senzillament volia posar fi en aquestes paraules, amb aquestes paraules a aquest Parlament.
I com que el president i l'honorable conseller no hi són, i jo em voldria ser la seva digna representant, m'enllevaré mots a la Mercè Rodoreda, que diu: fer el que s'ha de fer i res més que allò que s'ha de fer demostra un talent natural digne de tots els respectes. Manifestem aquest respecte per la proclamació de la República Catalana, que volem que sigui també una república de les lletres lliures, com també s'ha dit, i potser estaria bé que la reivindicació doni pas també a l'esperança i l'alegria, i en Maragall puguem dir: no ets encara el millor temps, però en tens tota l'alegria. Alegria, compromís, ELC, lletres, salut i república. Moltes gràcies.